I la família d'Osona Cuina continua creixent. Aquest cop, quatre restaurants de la comarca d'Osona s'han afegit a aquest projecte que des dels seus inicis ha buscat posar en valor la qualitat gastronòmica de casa nostra a través dels productes de proximitat i les elaboracions curoses i ben treballades. Aquests cinc nous restaurants que s'hi sumen són l'Horta de Tavertet, la Serva i el Drau de Viladrau, el de Vici i el Divignus de Vic. El col·lectiu Osona Cuina, doncs, incorpora alguns dels establiments puntals de la restauració de qualitat de la comarca d'Osona, amb propostes úniques i que, segons els integrants d'Osona Cuina, els ajudarà a reafirmar la seva idea gastronòmica i fer un salt de qualitat pel col·lectiu.